Bé, eh, doncs, ja els hem comptat, ja els hem comptat, i per tant vol dir que aquells que són partidaris de que Catalunya quedi som més a Espanya, que no sigui independent i que no puguem votar ni tan sols si volem o no, són, en la millor dels comptes, que és el propi govern espanyol, deu vegades menys dels que es van manifestar l'11 de setembre. No han pogut ni omplir el centre de la plaça de Catalunya. Sí, no, per això li dic, la delegació del govern espanyol ha dit 60.000 els seus i 600.000 els de l'11 de setembre. Per tant, en el pitjor dels còmputs, multipliquem per 10. En la realitat ja s'ha vist, la plaça de Catalunya al centre no dona per 60.000 persones encara que vagi, encara que facin un castell de nou, de tres, amb forre i manilles. Impossible que capiguen tantes persones. Sí, a veure, els partits catalans de, els de la transició, els de fa 35 anys, es van muntar sobre la base de autonomia sí o no i política social sí o no, és a dir, llei social, l'eix nacional. Ara s'ha introduït un tercer eix amb tota la potència, que és la independència. I això fa que els partits tradicionals s'esberlin. La primera víctima d'això ha estat el Partit Socialista. No pot haver unes posicions tan contradictòries sobre la independència en el mateix partit, quan és el tema central, i la següent serà Convergència i Unió. Si a partir del mes de desembre Convergència i Unió continua fent, marejar la perdiu, dient una cosa i la contrària el mateix dia, dient que volen anar cap a un estat propi, però fent fora de les llistes aquells que més s'han manifestat per la independència, com ara el senyor Vila de Badal. Introduint de les llistes i posant el número 2 a les llistes a persones com Joan Ortega. I qüestions d'aquesta mena, la següent víctima de l'ambigüetat i de no servir als criteris del poble serà Convergència i Unió.